¿Qué es esto? No veo nada. ¿Es una S de Superman? ¡Hostia! Ja sé el que és esto. Atenció, perquè això surt a la venda la setmana que ve. Això és el barco de Teseo. Ve baixa M. Estàs atrapada? Jo, atenció, és que això ho hem d'explicar bé, Elisa. Perquè això és un llibre estrany, no? Això és un, sí. Jo crec que... Això és una idea de J.J. Abrams, creador, entre d'altres, de la sèrie Lost. Sí. Vale. I doncs aquest és un llibre de llibres, de llibres, de llibres. És a dir, això representa un llibre d'una biblioteca. Aquest llibre, aquest relat i aquest autor són una mica misteriosos. Vale? Straka, que es suposa que és l'autor d'aquest llibre, El barco de Teseo, vale? Bueno, és un personatge, de fet, molt misteriós perquè ningú sap quina és la seva identitat real. Vale? I doncs hi ha dues persones, una estudiant de la universitat on està aquest llibre i un doctorat d'aquesta universitat que estan molt atrapats amb la història d'aquest llibre i es parlen entre ells a través del llibre. Perquè el llibre, teòricament, és un llibre que està en una biblioteca, no? En una biblioteca. Que fins i doncs, què passa? Que es deixen notes. Sí, sí. Sí, sí. I es deixen notes a dins del llibre. Dins del llibre. Espera. A veure. Bueno, aquesta pàgina, de fet... Mireu. Sí, hi ha el llibre i hi ha les notes que ells es deixen. I doncs hi ha com dues històries. La història del llibre per se i la història de les dues persones que es parlen. Sobre el llibre. Sobre el llibre i sobre coses que les passen. Ah. Vale? Perquè tot és molt misteriós. D'acord? No només es deixen notes, es deixen informacions, cartes, notes, fotos. Vale? El llibre està ple de... així, de cartetes i de notes. I mapes. Mapes. Hi ha una mica de, a veure, mira, targetes postals... què més? És que hi ha de tot. Mira, una altra targeta. Bueno, al principi costa una mica d'entrar, perquè, clar, hi ha moltíssima informació creuada, però jo ara, t'ho juro, estic... D'això que tens ganes de... Entrar. Que acabi el dia per tornar a llegir. De fet, m'has preguntat, estava aquí en el bar del costat, esmorzant i llegint. I m'has dit, fem el programa? I jo t'he dit que sí, però... Ha habido un sacrificio. Però sí, exactament. Perquè eren els 10 anys, que si no... I jo ara pues, estic per aquí. Estic per aquí, o sigui, ja he llegit una miqueta. I m'està agradant molt. Això, per la gent que vingui, el llibre va encaixat, no? Entre altres coses, perquè tens sí, aquests materials a dins. Encaixat i presentat. Exacte. Però fixeu-vos, a més, que ve presentat i tal, però quan traieu el llibre, és un llibre com de biblioteca, efectivament. És a dir, amb la seva numeració... Sí, sí, com antic. Exacte. O sigui, és com si estigués molt usat. Sí, sí. O sigui, ja està groc. Usat el cos. Llavors, clar, aquí... Aquí et pots passar dues coses. Una, que entris en el joc del llibre, entris en el joc de la ficció. No? És a dir, aquest és un llibre que escriu un senyor, Straka, que es diu El barco de Teseo, i per tant, tu quan comences a llegir, vas a llegir el llibre del barco de Teseo. Però el que et trobes en realitat és el llibre del barco de Teseo i un segon llibre que vindrien a ser les converses i els comentaris que tenen aquestes dues persones que van agafant el llibre de la biblioteca i es van deixant. I van fer anotacions allà. Exactament. I no oblideu el títol pròpiament del llibre, El barco de Teseo. Ja és una mica com intrigant, no? No sé si coneixeu el problema filosòfic de Teseo, no? Del barco de Teseo.
que és que, bueno, Teseo surt al mar per fer un viatge llarg i en el camí, pues, el barco bueno, pues, té danys, ¿vale? I doncs reparen tot això que es trenca i tal. Bueno, i a vegades amb peces noves i a vegades amb peces que estaven abans en un altre lloc i ara les canvien de lloc. I doncs la pregunta és que després de passar tant de temps al mar i de fer tantes reparacions, ¿vale? Hi ha res, no hi ha res que estaven en el mateix lloc de quan van sortir. I doncs la pregunta és, el vaixell que arriba és el mateix que va sortir? És ideal, dit així, és la mateixa, no llegiu, la que va començar fa 10 anys, de la que avui és la no llegiu? A mi m'agradaria pensar que sí, malgrat que hi hagin ara 3 no llegius, que s'hagin hagut tots els trasllats. Però és la mateixa? A mi m'agradaria pensar que sí. Al final les coses les fan les persones, no? Però està bé, mira, ha anat bé de lligar-ho amb això. Saps què m'agrada a mi d'aquest llibre del Barco de Teseo així a priori, ja d'entrada? Por Dios, un poco de imaginación. Ah, oh, bueno, això parlàvem l'altre dia. Estic una mica tip ja dels llibres literals, dels llibres de les interpretacions literals dels llibres. Hosti, per l'amor de Déu, una mica de ficció. Si la ficció és el que ens fa, no? I aquest si llibre... Si hem de llegir ficció, o sigui que ens... Deixeu-nos imaginar els personatges, l'escenari i tot el que passa, no? Sí, sí. En fi, escolta'm, marxem.